Bona tarda a tothom. Preparo aquest vídeo per explicar-vos com etiquetar les diferents evidències i afegir-hi les etiquetes de les competències corresponents. Com sabeu, l'avaluació del postgrau es fa per competències, doncs totes les evidències han de tenir aquestes etiquetes que va establir el professorat al principi de l'any, que també teniu en el PDF propi del curs. Doncs, com veieu, aquí tenim l'explicació i aquí a la dreta tinc el meu portfoli. Anem a veure com etiquetar totes les nostres evidències perquè sigui fàcil pel professorat poder fer aquesta avaluació. Pues, primer de tot anirem al nostre manager, està clar, i aquí tenim les nostres evidències. Aquí tinc unes quantes evidències de proves preparades, evidència 1, evidència 2 i evidència 3. Anirem etiquetant un parell d'elles. Tampoc fa falta ara explicar-la per totes les evidències. Bueno, per fer el primer, com diu aquí el text que ens ha preparat el professorat, cada estudiant haurà d'utilitzar 4 etiquetes, una per cadascuna de les competències del postgrau. Cadascuna de les evidències que presenti les haurà d'etiquetar en funció de quines siguin les competències que s'hagin treballat. O sigui que si aquesta evidència 1 s'ha treballat la competència 1 i 3, s'haurà d'etiquetar en competència 1 i 3. Anem a veure com. És molt senzill. Primer de tot, clico a dalt de la imatge per obrir l'evidència. Un cop oberta l'evidència, la posarem un pelet més petita perquè es pugui veure bé, l'edito. Com veieu, recordem, aquí és una evidència on tinc diversos elements i el primer que hauré de fer és afegir aquestes etiquetes a la meva competència, a la meva evidència, i ho faré aquí, on posa introdueixi etiquetes. Clico aquí dalt i començo a escriure compt1, en el cas aquest sigui a la competència que he d'afegir. Llavors he creat la primera etiqueta. Si aquesta evidència respon a més d'una competència, per exemple la competència 3, també posaré compt3. I llavors ja tinc afegides les dues. Un altre consell, bàsicament això és el que heu de fer. Un altre consell que us dono és aquí en el camp de la descripció posar una petita descripció que us ajudarà a l'avaluació final. Aquesta evidència he treballat les competències 1 i 3 perquè, si voleu posar un perquè, una petita explicació, això és sempre una informació de més i ara veurem després per què és important. Doncs aquesta ja està feta, anem a fer una segona evidència i així després mirarem. Doncs ara anem a etiquetar, per exemple, l'evidència 2. Igualment, clico, edito i faré el mateix. Imaginem que aquesta evidència he treballat la competència 3 i la competència 4. El mateix, aquí podré posar en aquesta evidència he treballat la compt3 i 4 i alguna explicació del per què, si voleu, i ja està. Doncs, si ara tornem al nostre manager, anem a veure per què és important tot això. Primer de tot, aquella petita descripció us pot ser útil a vosaltres per veure una petita informació de l'evidència sense haver-la d'obrir. Aquí, clicant en aquest botó d'informació, aquí us sortirà aquesta descripció que heu posat. Llavors és bastant important. Doncs després hem etiquetat aquestes dues evidències i llavors el professor o vosaltres mateixos podeu fer la búsqueda, la cerca de les evidències per competències. Aquí amb el cercador el professor podrà posar, per exemple,
comp3, que és una de les competències que vam estar afegint etiquetes i cercar. Llavors aquí només li apareixeran aquelles evidències que tenen, bueno, aquí n'hi havia una que havia etiquetat per prova abans, però només li apareixeran aquelles evidències que estan etiquetades com competència, amb l'etiqueta de competència 3. Llavors aquí tindrà el llistat d'aquestes evidències, les podrà cercar i valorar en conjunt. Doncs aquesta és la primera fase. I així aneu afegint etiquetes a les diferents competències. Doncs aquesta primera part espero que estigui clara. Repetim, heu d'obrir l'evidència, afegir l'etiqueta i si voleu posar una petita descripció que després es veurà aquí. Jo trobo que és bastant important i interessant perquè us ajudarà a visualitzar més fàcilment. Doncs un cop fet això hi ha una segona part del treball que és crear col·leccions. Una de les instruccions del professorat és que al final del postgrau l'estudiant haurà de crear una col·lecció en què aglutinarà les evidències que, segons ell i ella, posin de manifest que s'han desenvolupat cada una d'aquestes competències. Doncs què farem? Per cada competència crearem una col·lecció i li afegirem, les evidències corresponents. També heu de tenir en compte que una mateixa evidència pot estar en diferents col·leccions. Això ens permet molta flexibilitat. Per exemple, si aquestes dues les hem posat a la competència 3, crearem una col·lecció que es digui competència 3. Com ho fem? Doncs és molt senzill crear una col·lecció. Anem a l'evidència. Recordem, per exemple, que aquesta hem treballat la competència 3 i 4, mentre que aquesta, per exemple, hem treballat la competència, no l'he posada, però diguem que era la 3. Vaig aquí on posa col·leccions i no tinc una col·lecció que es digui competència, crearé una nova col·lecció i li diré comp1, per exemple, o si voleu posar la descripció, però la descripció la podeu posar aquí. Aquesta competència es refereix a bla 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 i en la col·lecció he posat totes les evidències rellevants. Perdoneu, vaig molt ràpid d'escriptura. Doncs aquesta he creat la col·lecció. També us aconsello destacar-la al perfil i després veurem per què és important. Hem dit que no era competència 1, sinó era competència 3, perdoneu, i la destaco. La podeu deixar en privat perquè el vostre professor serà igualment capaç de veure-la. Si voleu que els vostres companys la puguin veure, també la podeu posar en intranet, això dependrà de vosaltres. Llavors, salvem, guardem, ja tenim competència 3. Ara, si vull afegir aquesta altra evidència, l'evidència 1, a la col·lecció de competència 3 que ja veiem aquí, senzillament clicaré al botó, ja m'apareix competència 3, selecciono i ja està afegida a la col·lecció competència 3. Si ara clico en aquest botó, veiem que aquí només m'apareixen les dues evidències que d'alguna manera em donen mostra o que jo he fet i que no em surt la paraula que responen a la competència 3. Llavors, si ara torno a tots els meus continguts, faré el mateix amb cada una de les competències. Imaginem que jo hagi posat, aquesta havíem dit que era també competència 3 i 4, doncs també crearé una nova col·lecció que es digui comp4. Posaré una descripció, la que vulgueu, que sigui indicativa, especificativa de la vostra, i la destaquem al perfil i salvem. Llavors ja tinc una altra col·lecció i llavors en aquesta, per exemple, veieu competència 3 i competència 4, en aquesta, per exemple, li afegiré també aquesta evidència, competència 4. Llavors ara que tinc una competència 3, on tinc les dues, evidència 2 i evidència 1, una competència 4
que tinga aquestes altres, veieu? Llavors, i aquesta forma farà que al professor molt fàcil poder veure les vostres col·leccions, sobretot si l'heu destacat al perfil. Per què? Perquè el professor podrà accedir directament al vostre perfil i aquestes col·leccions estaran aquí, veieu? Competència 3, hi estarà la vostra descripció, les dues evidències, o 3 o 4, les que voleu, i el mateix amb la col·lecció, llavors, amb la competència 4. Llavors què passarà? Al final del curs tindreu un perfil amb competència 1, competència 2, 3 i 4. I el professor senzillament haurà d'anar en aquest perfil, obrir les diferents pestanyes i veure el que heu escrit i les evidències que donen resposta a les diferents competències. Bueno, jo espero que això sigui clar i que us pugui ajudar. Ja sabeu, qualsevol cosa estem a disposició per ajudar-vos. Moltes gràcies per tot i fins a la propera.